Ja han fet l'excursió amb l'autobús, anaven com una miqueta com a sardines. Bueno, tenim un moment de tensió, un moment de dubte, perquè creiem que havíem agafat un camí per arribar al pàrquing que es portava des del bus fins al pàrquing on tenim l'autocaravana, i creiem que no hem agafat aquest camí i ens hem colat. Bueno, han desistit d'esperar l'autobús perquè hi havia coses. La cascada, ja no me'n recordo el nom, Eringui, mola mogollon, és espectacular. Un nou dia començat, avui ens trobem al Vingar, anem a fer l'excursió de les passarel·les i el riu. Ens habiliten en un pàrquing d'aquí, sense reserva no et deixen aparcar, almenys en el cas d'avui, i hem aparcat aquí com hem pogut. Ara anem a agafar un bus que és gratuït, que ens portarà fins a l'entrada de les passarel·les i a fer l'excursioneta. Som-hi? Kissy face sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Red hearts, that's what I'm on. Yeah, come get. Ja han fet l'excursió amb l'autobús, anaven com una miqueta com a sardines, anàvem una miqueta apretadets, però bueno, estem al Vingar i ara anem a entrar a les gordes. Something I can feel. Oh, don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the It's whatever you like. Turn this opposite into a club. I'm talking drink, dance, smoke, freak, party all night. Come back, girl, what's up? Que guapos que estem. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the Bueno, comencem l'aventura del Vingar. Ens han col·locat aquest casc, no sabem per què, perquè en els altres vídeos que havíem mirat no ho havíem vist. No sé si és pel dia que està plovent i no hi hagi algun desprendiment de roca. Sobretot, abans que tot, precaució. It's whatever you like. Turn this opposite into a club. I'm talking drink, dance, smoke, freak, party all night. Gone there, girl, what's up? It's whatever you like. Turn this opposite into a club. I'm talking drink, dance, smoke, freak, party all night. Come back, come back, come back, come back, oh, well, it's just me at the Are you baby? Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
Bé, ja hem sortit de l'excursió del Vingar. Conclusions. Si de totes les que he fet me'n tingués que saltar una, aquesta segurament seria una d'elles. No perquè no sigui maca, ni xula, ni res d'això, simplement perquè si nosaltres que tenim el Pirineu a tocar hi ha moltes excursions similars i no deixes d'anar amb unes passarel·les al voltant del riu, que té la seva bellesa i és molt maca, però tampoc ens ha impactat tant. No sé, cadascú té les seves conclusions, evidentment nosaltres també l'hem fet, hem vingut aquí i ja dic que estem aquí la farem, no? Però personalment m'imaginava que seria diferent, seria més impactant. Quan acabes l'excursió del Vingar hi ha 3 camins que te porten al pàrquing. Una que dura 20 minuts, una de 40 i l'altra que és d'1 hora. Però la d'1 hora creiem que es deixa a baix de tot el pàrquing. Després no fa falta que agafem el bus. Nosaltres hem agafat el de 40 minuts, el paisatge a l'entorn és espectacular, molt maco, i agafarem el bus i ens portarà cap al pàrquing que tenim a Autocaravana. Bueno, tenim un moment de tensió, un moment de dubte, perquè creiem que havíem agafat un camí per arribar al pàrquing que ens portava amb el bus fins al pàrquing on tenim l'autocaravana i creiem que no hem agafat aquest camí i ens hem colat. I ara no sabem ben bé a on estem. Anem a averiguar-ho. Bueno, bé, després d'uns minuts de tensió que creiem que ens havíem colat, no. Al final anàvem bé pel camí. És un camí que hem dit de 40 minuts, però es deixa en el pàrquing del bus gratuït. Bien, som uns cracs. Hola. Bé, hem arribat ja a la parada de bus, està una miqueta plena, a veure si en el proper que vingui entrarem o no. Jo crec que per la gent que hi ha d'aquí ho tenim difícil entrar. Bueno, han desistit d'esperar l'autobús perquè hi havia una cua horrorosa, són més de les 2:30 i la veritat que segurament ni en 40 o 50 minuts estaríem a baix. I hem decidit Anar a peu, a tomar por saco. 30 minuts. 30 minutets i ens anem cap a baix caminant, xilutxant, comprem unes patatetes, les menjarem pel camí i en mitja hora arribem, tu. I fem vida sana. Abans de fer el camí a peu, agafem provisions, les patates. Així són salades i ens agafarà més set. Bueno, ja hem arribat al pàrquing, tenim l'autocaravana allà aparcada. Hem baixat a peu, tot és baixada, ho dic per si voleu fer-ho, algú vol baixar, són 20 minutets 25 en baixada, o sigui que es pot fer bastant bé, passes entremig de les cases, no agafes gaire tram de carretera i és una opció bastant vàlida per poder fer i no tenir que esperar l'autobús que està a patar està. Ja hem dinat, hem tornat a anar a l'àrea de Mostrana, que teníem reserva feta, estem aparcats aquí. Que passa que hem tingut un problema, perquè en principi al matí quan hem sortit hem fet la reserva i hem pagat conforme tenim plaça assegurada aquí i resulta que quan hem arribat ens hem trobat sense la plaça. Bueno, per sort hi havia la noia de manteniment i hem pogut trucar un número de telèfon de contacte de l'àrea, s'ha posat en contacte amb ells, els hem ensenyat que teníem el tíquet de reserva que hem sortit al matí i ens han obert la porta i ens han habilitat amb aquest lloc d'aquí, que en principi no és una plaça per deixar l'autocaravana, sinó que creiem que és un lloc per fer el buidatge d'aigua, però que també a l'altre costat hi ha un altre, i de moment hem pogut aparcar aquí. Però aquesta àrea és una mica caòtica, us posarem el nom i o arribes o aparques, o si no, no podràs aparcar. La finalitat d'aquesta àrea, perquè hi vam estar parlant amb gent que havia aparcat aquí, ens havien dit que si tu feies la reserva, et llegia la matrícula i en principi podies entrar. Per això nosaltres al matí hem fet la reserva, o sigui, hem pagat, ens hem tret el tíquet i hem pensat que quan entréssim a l'àrea la barrera s'obriria i podríem estacionar. Però no ha funcionat així. La barrera queda oberta de dia i es veu que la gent entra, no sabem si estan registrats o no, això és el que desconeixem, i d'això s'ha sigut que, clar, nosaltres teníem la reserva feta del pagament del matí i no hem pogut aparcar dintre, que ens han habilitat aquell lloc i hem estat a sort, però fora n'hi havia ja 4 o 5 més que volien entrar.
Una mica caòtica aquesta àrea, no sé com funciona gaire bé, no ho tenen gaire per la mà. Dit, si voleu venir a aquesta àrea, està molt bé perquè la ubicació per anar a visitar tot el del voltant és perfecta, però la reserva no us confieu, o sigui, si arribeu podreu aparcar, però no hi compteu amb la reserva perquè segurament, estem parlant del mes d'agost, segurament tindreu problemes. Vale? Mentre fem temps per sopar, quina millor manera de fer una partideta a l'Uno. Guanyi qui guanyi, el plagi és de 10. Està plovent per tot arreu de la muntanya i hem de passar per aquí, darrere de la cascada i continuarem cap allà. Que guai. Aquí està començant a ploure ja, mireu com cau l'aigua. Va, el Jan va passar. Vinga, passa! Ara passaré jo! Ai, que mullo! M'estic mullant! Ai, que ara mullo més! Que ens mullem, que ens mullem! Ah, que mullo! Uah. Ens estem mullant molt, però val la pena. El camí és xunguillo, Aquí no patirem. Uai, aquí encara plou més. Mira com plou aquí, mira com plou ara. Ai, que mullo, que mullo. La cascada, que no me'n recordo el nom, Perígnic, mola mogollón, és espectacular, et mulles, quedes xoc pel que fas passant per darrere, però és brutal i té bastant de caudal, cosa que no ens ho imaginàvem perquè els rius aquí estan bastant secs, però aquesta... Sortim de la cascada que passem per darrere i anem a buscar la segona. Mamma mia, amb aquesta escala. Déu-n'hi-do el que puja. I aquesta és la segona cascada que hi ha una miqueta més amunt, que també es pot vorejar per darrere. Hòstia, és espectacular, Mira, mira com es mulla el Jan una altra vegada. Vinga, vaig a mullar-me jo també. Ah, que me mojo! Au!
Està plovent! Està plovent! Vinga, va! Amunt! Ai, que em mullo! Oh! Mira com plou! Uau! L'excursió és espectacular. Mira els cabells com estan, les ulleres mullades, et quedes xop, però la veritat que és espectacular la cascada. Ai! Conclusions de la ruta d'aquesta de la cascada. Tu què dius? De què? Què et sembla, les valoracions? T'ha agradat o no t'ha agradat? M'ha agradat. Ens ha encantat. Aquesta li donem quasi un 10. Ha sigut molt xula. Mireu com posem els cabells, perquè ens hem xupat tots. Però és fàcil, dintre que la pujada és una miqueta forta, però realment val la pena aquesta fer-la. Sí? Sí. Donem una provada aquesta? L'únic que a mi el que m'agrada més ha sigut la caminata. Sí? Home, entre els boscos i així és molt xula. Hi ha unes escales de fusta, però així molt empinades, però val la pena, eh? I et passes per sota i et mulles, però molt guai. Bé, hem arribat de les cascades de Peringnik i ara ens dirigim a Kranjnagora. Estem a 10 minuts, un quart d'hora, no crec que triguem més. El problema serà aparcar l'autocaravana perquè per lo que estem llegint és una miqueta complicat, però ara ens desplacem i anem a mirar-ho.